La Copa Generalitat és una jove competició que tot just aquest any ha arribat a les 9 edicions. Des del 2001 aquest rànquing inclou part de les curses més prestigioses del calendari català, amb accés per noms capdavanters del nostre ciclisme com Sergi Escobar, Jordi Riera, Xavier Tondo i Eduardo Gonzalo. Es un poco duro, pero en cambio la gente que va a rueda aguanta bien, o sea, el pelotón no se romperá mucho, pero si se hace una fuga será grande. O sea, hay que intentar estar en la fuga para los puntos de la carrera o que no haya fuga y tener el equipo tirando. No es una carrera, solo tiene un repecho aquí un poquito duro que no llega a romper tampoco y luego acaba siendo una carrera muy loca que se decide toda a los ataques, grupos que se pueden cortar por delante, pero pues no por la dureza, no se rompe por la dureza, sino por los ataques. Amb la responsabilitat d'assumir una plaça entre aquests corredors, es presentaven tres ciclistes a la darrera cursa de la Copa Generalitat de 2009. La cita era Manlleu i el trofeu Joan Soler, la prova que hauria de decidir sobre la sort definitiva de la competició. Bueno, tenemos dos estrategias. Una será intentar meterme yo en el corte. Si esa falla, será intentar neutralizar el corte. Siempre que no se me... Yo intentar controlar los dos que tengo que vigilar, que no se escapen y veremos lo que sale. Ya con el pinganillo, si hay algo, nos vamos hablando, ya veremos. Pues la táctica que tenemos que hacer es entrar por delante de Fon y Cervantes sin dejar que Antonio Miguel gane la carrera tampoco, que aún tiene opciones. Y la táctica del equipo será enviar a gente para adelante para luego arrancar yo e intentarme remolcar hasta la meta. Lo primero sería intentar ganar la carrera, con eso ya te aseguras el tiro. Y si no, pues a las malas a mirar de sacar el máximo de puntos. Ara mateix es dona la sortida d'aquesta 42a edició del Trofeu Joan Soler per les ciclistes. A les 4 de la tarda, en punt, es donava la sortida a la zona de piscines municipals. El trofeu Joan Soler arrencava en la seva 42a edició amb un recorregut idèntic al de fa un any, tot sortint direcció a Roda de Ter per girar a l'esquerra en ruta cap a Sant Martí Sescors, des d'on arrencava l'única dificultat del dia, una pujada no molt violenta que, un cop coronada, conduïa en un ràpid descens fins Manlleu. Un veloç circuit de 12 quilòmetres que es devia cobrir fins 10 cops per part dels 99 ciclistes inscrits. I és que la falta aparent de dificultats condicionava molt la lluita tàctica entre els tres aspirants. Airán, Cervantes i Font es vigilaven estretament, volta rere volta, sense perdre's de vista en cap moment. Tres ciclistes pertanyents a tres diferents generacions del nostre ciclisme. De croc i líder, des de feia diverses jornades, el veterà del club ciclista al col·legi, Jordi Cervantes. De verd i segon a la general a dos punts de Cervantes, Joan Font, de 24 anys. I de fúcsia, Airán Fernández, el més jove dels tres i a 8 punts de Cervantes. Si al primer gir el grup es mantenia compacte, els moviments començaven al segon. 10 ciclistes prenien els primers metres de la tarda. Entre ells, Oriol Colomer, un constant lluitador durant tota la prova, corredor a més originari de la zona. Amb ell, Albert Ebri, entre d'altres. Ja a la tercera volta, l'equip del líder, el club ciclista al col·legi i el d'Airán, l'SP, controlaven el ritme del gran grup quan petites gotes de pluja feien acte de presència. Mentre Roger Balart intentava burlar la vigilància del gran grup sense gaire fortuna. Una volta més, la cursa caminava cap al seu equador i es produïa un moment important. Per davant s'anaven 5 corredors de nivell i importància que sembraven els primers nervis al pilot. El primer líder de les grans clàssiques, Antoni Miguel, i encara amb possibilitats matemàtiques de guanyar la general final, tot i que molt minces, entrava en aquest tall acompanyat pel vigent guanyador de la Copa Generalitat, Mauricio Muller, Òscar Brualla, Josep Gironès i Jordi Sargatau. Aquesta escapada fou la tònica a les següents voltes, sempre entorn als 40 segons, però sense la sensació que l'èxit estigués de la seva part.
Sabedor que en cas d'arribar amb pilot, les seves possibilitats de defendre el mallot de líder escassejaven. Jordi Cervantes aprofitava aquestes voltes per intentar anar-se'n en solitari en una acció impossible perquè la falta de duresa impedia fer qualsevol forat. Moments d'incertesa arran dels atacs del líder foren aprofitats novament per un enorme Oriol Colomer, ciclista petit d'estatura però de gran cilindrada, i el veterà Juan de Dios González. Tots dos feien camí sota l'empeny del primer i ja a falta d'una volta pel final es veien arribant en solitari. Així fou. Colomer, tot i que en un primer moment semblava més lent, guanyava davant d'un Juan de que va arribar bastant fatigat al final. Per darrere, el moment més esperat. Els tres aspirants es jugaven les grans clàssiques. En l'esprint, Joan Font treia les seves habilitats per entrar segon del gran grup, curiosament, darrere de l'anterior guanyador de la Copa Generalitat, Mauricio Muller, i aconseguir una victòria que l'enquadra en un palmarès on només entren els millors. Molt content, però ha estat molt dur, molt nervis. La baixada, estàvem tots col·locant-se, ha sigut molt ràpida, molts bandassos. Al final hem entrat els tres a l'última curva tots junts, però gràcies a l'esprint he pogut guanyar. De 24 anys, nascut a Vilanova i la Geltrú, Joan Font és un dels ciclistes que demostra més passió per aquest esport. A la seva trajectòria ha aconseguit destacar tant a la pista com al ciclocross. El ciclisme és el seu modus vivendi i la competició la seva vida. El triomf a aquest rànquing sembla recompensa suficient per a aquest competidor que ara inicia el compte enrere per una edició molt especial d'aquesta Copa Generalitat. Serà la desena. L'edició que s'acaba de tancar ha finalitzat amb Joan Font amb 380 punts sobre els 369 d'Iram Fernández, segon i millor sots 23, i els 357 de Jordi Cervantes. Un total d'11 curses han fet falta per decidir l'edició més emocionant des del ja llunyà Premi Inauguració de l'Hospitalet, que va tenir el ciclista olímpic Antoni Miguel com primer líder, fins a aquest trofeu Joan Soler, que ja anuncia la tardor i, per tant, el temps de descans pel món de la carretera.